Avui ens acull a casa seva en Rubén Viñuales. Ell és l'alcaldable de Ciutadans a l'Ajuntament de Tarragona. Rubén, gràcies per acollir-nos a casa teva. Eh, a fes, eh? Eh, escolta, em sembla que a tu t'agrada molt la història, potser? M'apassiona. Jo no volia fer dret, volia fer història. Tu sí. Volies fer història perquè al test ens has parlat de coses de molta història de la ciutat de Tarragona. Sobretot de dues grans èpoques, una per trista i altra per virtuosa de la nostra ciutat que me sembla més que rellevants. Si voleu saber què és el que ens ha dit en Rubén Viñuales, ja ho sabeu, escolteu el test que li hem fet a l'alcaldable de Ciutadans a la pàgina web, ja ho sabeu, rctgn.cat.